En una zona històricament limitada per la via, com han estat els barris de Can Maginàs i la Salut, els tres projectes preveuen les següents propostes amb accions d'urbanització que incideixen en els barris de la Salut i Can Maginàs. En l'àmbit ens centrarem en l'espai que actualment ocupa la via, des de la carretera Sanson fins a la Riera de la Salut. En l'àmbit d'edificacions, les propostes dels tres projectes són les següents. Al solar del carrer de Mataró, on actualment es troben els bombers, les tres propostes preveuen la construcció d'un nou edifici d'habitatges de mitjana alçada, amb un espai comercial a la planta baixa. En el cas del projecte, el Passeig del Samuntà, aquest nou edifici s'ubica proper a la nova avinguda, a l'alçada de la carretera de la Sanson. El Gran Verger ubica el bloc principal de l'edifici paral·lel a la carretera de la Sanson. I, per últim, el projecte Rambla Major també preveu la incorporació d'un equipament a la planta baixa del nou edifici i ubica el seu bloc principal paral·lel a la carretera de la Sanson. L'alçada del nou edifici s'incrementa en aproximar-se a la nova avinguda. Els tres projectes proposen una segona actuació al barri de Can Maginàs. Més concretament, al costat riu del carrer Constitució i a l'alçada de l'escola arquitecte Antoni Gaudí. El Passeig del Samuntà preveu dos nous edificis, un bloc d'habitatges de mitjana alçada i un nou equipament de baixa alçada. El Gran Verger preveu un nou edifici de forma triangular i de baixa alçada, amb bus d'equipament incorporat. I el projecte Rambla Major preveu un nou edifici d'habitatges de mitjana alçada, on la planta baixa s'amplia en el solar i té ús d'equipament. Finalment, el projecte El Gran Verger proposa una tercera actuació en l'àmbit d'edificacions, un nou bloc d'oficines de mitjana alçada situat al costat riu del carrer Constitució, cobrint la mitgera de l'edifici d'habitatges ja existent a l'alçada del Pont Verd. Al costat de la plaça Can Maginàs es proposa una planta baixa d'ús comercial. Pel que fa a les actuacions en l'espai públic, en aquest tram de la nova avinguda central, les propostes són les següents. El Passeig del Samuntà preveu la circulació de trànsit rodat fins a la carretera de la Sanson pel costat riu del carrer Constitució i, per altra banda, al costat muntanya, preveu un pas veïnal de vehicles. El Gran Verger preveu la circulació de trànsit rodat fins a la carretera de la Sanson, al costat muntanya, i un pas veïnal de vehicles al costat riu. I el projecte Rambla Major preveu la circulació de trànsit rodat fins a la carretera de la Sanson, al costat muntanya. Els tres projectes preveuen un espai d'ús cívic per a aquesta nova avinguda, incorporant arbres, zones d'ombra i zones enjardinades i de passeig. Pel que fa a la connexió d'ambdós costats de la via, els tres projectes preveuen la continuïtat al mateix nivell entre els dos costats de la carretera de la Sanson i també es preveu la continuïtat entre el carrer d'Hospitalet i el carrer de Picasso. Referent a la circulació de bicicletes, en aquest tram de la nova avinguda, el projecte El Passeig del Samuntà i el projecte El Gran Verger la plantegen pel costat riu respecte del nou traçat del tramvia, mentre que el projecte Rambla Major es proposa pel costat muntanya. En el barri de Can Maginàs, en l'àmbit sobre l'actual aparcament soterrat, les tres propostes preveuen la naturalització de l'espai públic existent amb diferències. El Passeig del Samuntà incorpora noves zones enjardinades humides. El Gran Verger incorpora horts i noves zones enjardinades. I la Rambla Major incorpora noves zones enjardinades i d'ús esportiu. Recordem que la comparativa dels tres projectes d'urbanització de l'espai alliberat per les vies del tren ofereix una informació detallada sobre cadascun d'ells, exposant de forma neutral les aportacions de les tres propostes en termes d'edificació i espai públic.